Som professionals en roba i materials flexibles a prova de punyalades. Amb 14 anys d'experiència en fabricació. Els nostres materials de quarta generació. Certificat PB-PAM alemany i superat els tests NIST dels EUA. Els nostres panells de protecció poden ser desmuntables i rentables a màquina. L'avantatge de la nostra última tecnologia a prova de punyalada amb fibra de carboni és suau, còmode i desapercebut. Proporciona una bona permeabilitat a l'aire, flexible i diferencial de nivell de protecció. Amb un centre de recerca i desenvolupament situat a Remscheid, Alemanya. I 2 plantes de fabricació a la Xina. Amb centenars de patents. Oferim diverses solucions de roba d'armadura a prova de ganivets. Des de les jaquetes fins a les dessuadores amb caputxa. Vestits per armilles, fins i tot samarretes. Som professionals. Benvinguda a la vostra consulta i la vostra personalització està disponible.